Aquest dimarts al matí han començat les proves d'accés a la universitat per més de 2.800 alumnes de Tarragona, 70 més que l'any passat. Aquestes proves determinaran la seva nota d'accés als estudis universitaris. En el cas del municipi, 28 alumnes de l'INS Berenguer d'Entença, 17 de batxillerat i 11 de formació professional són els que s'examinen d'aquesta prova. A primera hora, examen de llengua i literatura castellana amb dos textos a triar, un de Pío Baroja i l'altre d'Eduard Punset. Una primera prova que els estudiants han qualificat com a molt fàcil, tot i els nervis de l'inici de les proves. Tots tenen clar la carrera que volen estudiar, però molts són conscients que aquestes proves seran les que acabaran de definir el seu futur. En principi l'examen de castellà ha anat força bé, la majoria de la gent hi ha dues opcions per triar, l'opció A i l'opció B. De moment el que he pogut comprovar els meus companys que gairebé tots hem triat l'opció A, que ens semblava més fàcil, i creiem que en principi ha anat força bé, ja veurem ara com va català. Home, estudiant molt, però nosaltres havíem fet exàmens globals, llavors ja ho teníem una mica més preparat, però bueno, he repassat tot el que has fet. Les proves s'estan desenvolupant amb total normalitat. Enguany, des del Departament d'Ensenyament s'han previst mesures per evitar possibles incidents arrel de les darreres vagues universitàries. És per això que els alumnes no han pogut abandonar l'aula fins una hora després d'haver començat les proves. Un fet així també, en previsió que en qualsevol altre tribunal de tot Catalunya hi hagués algun problema, anar coordinadament. El que no podria ser és que, diguéssim, a Tarragona fem una cosa i a Lleida o Girona o Barcelona una altra. I per tant, bueno, potser el més que s'ha notat més és això. Normalment, quan fa mitja hora ja poden sortir, en previsió de que haguéssim de ser més flexibles, que algú s'incorporés més tard, doncs hem pres aquesta mesura. Fins dijous els estudiants hauran de realitzar 5 proves obligatòries i la específica, que és de caràcter voluntari i serveix per pujar nota. La nota de la selectivitat serà un 40% de la nota final de l'alumne, l'altre 60% correspon al batxillerat. Els alumnes podran saber els resultats definitius el 28 de juny per internet.